enguany, de cara a competir amb els rivals, amb la competència, siga privada o siga pública espanyola, entrem a jugar amb una cama lligada. 3, 2, 1, dins. Quedaran tots els programes afectats, tot el que és producció externa en TV3 quedarà afectada. És el primer tast, però vaja, aprofito que gairebé no us deixen dir retallar, per exemple, 800 milions. Si la Generalitat no té govern, els pressupostos estaran prorrogats, no tenim armes de defensa ara mateix. Què tal, com esteu? Benvinguts a Preguntes Freqüents. Darrere d'això hi ha un interès que no és només tècnic ni de recaptació, com semblava al principi, sinó que hi ha un interès polític.